I després del diluvi universal, es saludem des del trinquet municipal de Llíria, on va reprendre's la partida pertanyent als quarts de final de l'individual mà a mà, partida que disputaran Soro tercer i Genovés amb l'avantatge parcial del Soro per 30-25. Recorden que aquest és el marcador en el que ens vam quedar al trinquet municipal del Genovés i que ara reprendrà la partida anant José el Genovés al Dau i fent la ferida a l'equip roig on estan Soro i Pedrito. Ens acompanyarà avui en la retransmissió igual que la té dins el Genovés. Freddy, molt bon dia. Hola, com esteu? En primer lloc, ja que dir que se juga en aquest escenari perquè Sina s'ha consensuat en els jugadors. Sí, la veritat que va ser consens per part dels dos, només se va anul·lar la partida i, bueno, i els dos varen accedir a que fora el trinquet de Llíria i bueno, que albergara esta gran partida. Canvia el trinquet i sempre que canviem el trinquet sempre diguem que canvien les condicions. Hi ha trinquets que afavoreixen més a uns que a altres i este que és un trinquet gran que té 57 metres de llargària per 10 d'amplària, és un trinquet gran. En estos moments, i mirant l'estat de forma del Genovés i de Soro, a qui va beneficiar? Bueno, anem a veure què és el que passa. Hi ha que dir que, bueno, que el Soro sí és un jugador que està al 100%, té una pilotada fortíssima de cap a cap, podia ser que ell li pogués interessar, però és que el Genovés també està cada vegada en millor moment de forma, també té una pilotada forta i llarga, n'hi ha que dir que a ell li agradava este trinquet també, i bueno, jo crec que els dos es pot beneficiar. La veritat que també dir que del trinquet de Genovés al de Llíria pues, són trinquets totalment diferents i bueno, el xoc que tenen que jugar uns senyates és diferent totalment al de la partida passada. També té les seues peculiaritats singulars, aquest trinquet. Per exemple, el sostre és pla, així com els altres són en forma de bòveda. Sí, el sostre és tot pla, és més baixet. També les muralles són més altes, recordem que avui les galeries són lliures i per a tirar la pilota dalt s'ha de tirar d'una forma la pilota molt recta, no? I molt forta, tenia que donar-li més fort de lo normal perquè si no la pilota pegarà al sostre. Pues cavallers, això està ja a punt d'anar de bo, ahí està fent la ferida Pedrito, 30-25 a favor del Soro, recorden que l'altre dia els primers tres jocs se'ls apunta el Soro, després me fa José dos seguits i això ja va de bo. Entrant de bot i braç, Genovés en l'esquerra, intentant buscar la muralla, el Soro que fa blaus, se la prepara al rebot Genovés, posant l'esquerreta, buscant-li els peus al Soro, està ben falcat a l'altura del 2, Genovés, li buscava a la dreta a Soro, Soro que rectifica, ara s'equivoca Genovés, 15 per al Soro, 15 per res, i comencen a donar de 10. L'altre dia en les travesses es va arribar a donar de 15. Tot just quan va fer 30-15 Soro, es va arribar a donar de 15. Ara donen de 10. 15 per cap. Genovés intentarà buscar l'esquerra del Soro en la part del Dau. No és fàcil, però és el xoc que va intentar fer. Ahí està. Buscant sí. El raconer d'Ordóñez. Sí, però toca massa paret i Soro la torna molt forta. Soro que vol buscar les altures, a punt de trobar el palquet de baix, no l'ha trobat, la juga bé José, intentant buscar caretes, intercanvi de colps, falta que acaben de calfar bé els jugadors, igual que setmana passada, 15 per al Genovés a 15ens. No és fàcil trobar l'esquerra d'un jugador fent el dau, el xoc és piso-paret, tocar el piso i després la paret en el primer bot, això obliga en gran part a jugar-lo en l'esquerra, però no és fàcil, estan intentant ara Genovés en els primers 15 i encara també són 15 de temple, no? de control. Ara sí que l'ha trobat, va al rebot i la passa, i què bé, se gira. In extremis l'ha passat, que bé. Contesta Genovés, Soro despellonçant-se la pilota de damunt, ja no li pot entrar a rebot Genovés, ha perdut la pilota en el palquet de baix. Per tant, 30-15 a favor de Soro. Torna a ferir Pedrito. Ha estat a punt de fer la directa. A última hora rectificat Genovés. Busca tallar corda. Està bé, prou frontal, la pot veure bé. Bona palma de Soro. A rebot. I a la jugada Genovés. Buscant la careta. Feliç, que ràpid ha estat ara. També li costa passar-la al Soro, però ha estat molt bé de reflexos.
Castiga el Soro, contesta Genovés, recula el Soro, posa en la palma, pilota que va cosida a la muralla, va una palanca de Genovés a l'hora d'armar el braç, l'esquerra li se queda curta, val i 15 per al Soro. Soro que ha eixit a punt, al 100%, ja li ha passat en la partida de Genovés, l'anterior, i ara es comença també al 100%, ho passa tot des del primer 15. Sí, esta partida és partida trampa per al Soro, perquè el Soro avui té l'obligació de guanyar sí o sí. Ha segut el jugador que juga les dues últimes finals de l'individual i avui l'os que té davant li diu en Genovés, físicament està millor Soro, però clar, per a passar a les semifinals has de guanyar avui. I el Genovés seria tot el contrari. És un jugador que sempre es posa molta pressió damunt perquè és molt competitiu, però ara ell ja ho havia dit al llarg de la setmana. L'individual per a mi és un pas previ a jugar el circuit en casa. El que tinc que fer és agafar la forma. Faldau Genovés, Soro, bot i braç de Genovés, es fa avant el Soro. La pilota ve correguda d'escala, l'Inda Genovés, volia buscar els peus, ara sí que la pot fer. S'ha fet darrere, l'ha passat de milagre. La pilota encara està viva, a colp, no. Tanca el joc el Soro. Sí. 35 per 25. Està tocant-se el colze en Genovés, el colze dret, però avui per avui es ressent més del muscle que del colze. Sí, és molt de temps sense jugar i és normal. Ell quan li trenca la pilota, ja en la repetició. I el Soro quan li esperda... I que ràpid ha estat, eh? Estava fent el dau Genovés, el rest sempre Soro. És la pilota que ve correguda d'escala. La juga cara d'ell, però ahir el pilla molt avant a Genovés i és quan té que quasi entregar-la. Continua entrant el públic al trinquer de Llíria. És moment d'anar bevent aigua, tot i que només s'ha jugat un joc. Tenim que dir que tenim partida, bueno, ració doble de pilota. Aquesta partida i després tot seguit farem també el cèntim trofeu Ciutat de Llíria. Un bon cartell, per una banda jugaran León i Dani i a la contra tindran a Santi Segon, a Javi de Massalfassar i al mític Tino. Falta Soro. A rebot no la pot passar Genovés, 15 rots. Fa una errada no massa forçada a Genovés, que ja en la primera partida necessita dos o tres xocs per entrar més en xoc i calfar. I ara és una errada que això té que entrar-ho dins, no? Més en un jugador com el Soro, que està en un gran, gran moment de forma. El Soro ha sigut el millor jugador de l'estiu, sense cap de dubte. Jo he parlat moltes vegades amb ell, dic, com estàs preparant l'individual? Diu, mira, de moment m'ha dedicat a passar bé l'estiu i a no pensar més allà del dia a dia. Feri Joltra, castigant el Soro. Ha de jugar per darrere. Quin dau ha fet ara? Perfecte. Sí, ese dau. Dibuixet. Sí, sí. El dau, com que parlava, en piso, paret, buscant l'esquerra, però en el moment que trobes l'esquerra, no és que trobes l'esquerra sola, és que trobes la paret també, que encara complica més la pegada. Torna Feri Joltra, jugant el Soro per davant. Genovés, toca corda. I 15 per al Soro, que es posa en balnet. Està dominant molt fàcil el joc del dau, en aquests moments. Oltra que està apretant en la ferida. Sí. És el Soro. Quin dau ha fet, ara. Que barbaritat. Per davant, jugada, eh? I la ferís moltíssim, Oltra, i que ve Soro per davant, ese carxot que té, la juga entre piso i paret i la tanca totalment a la paret, eh? Un joc del resto, l'altre del dau. Este l'ha fet amb molta autoritat Soro tercer. I hem d'anar repassant ja resultats definitius dels quarts de final. Aira Pelayo, Miguel, es va quedar en 30 davant Fageca. Un Fageca que ve xafant fort, ja va ser finalista del circuit Bancassa. I un Fageca que està trobant el premi
a l'esforç i al treball. Sí, sí, Fatxeca és un jugador que sempre en l'individual també li ha anat bé al llarg del temps, però és que ara està en un gran moment també de forma. I bueno, el Mama és un xoc que ahir li va molt, és un jugador que li tira molt per dalt, li entra molt l'aire, és molt valent, i ahir estan els resultats. Més renyida va ser la partida que es va disputar al Trinquet de Pedreguer, s'enfrontaven Colau i Santi de Finestrat, i allí va saltar la sorpresa, perquè un mitger com Santi el de Finestrat va deixar a Colau en 60 per 40. Algo tindrà que dir ahir Santi. Sí, sí, no, Santi ja l'any passat, que... està invicte, no? L'any passat va tenir una lesió, no? I se quedà en portes de les semifinals, no? I que li tocava enxugar, no? I jo penso que Santi és la sorpresa com a mitger, és el mitger que està ahí i que, bueno, que elimina restos, no? Que no és normal, no? No l'habitual en l'escala i corda. Molt bé, el Soro ara buscant-li els peus a Genovés. El Soro que avui sí que porta una marxa més que divendres passat al trinquet blau del Genovés. I si es confirma la victòria en el dia d'avui, per a mi Soro és un dels grans aspirants al títol. Sí, sí. Facultats, ne té dos manetes bones per a jugar a pilota, el cap ben amoblat també, i una edat òptima. Ja estàs en una edat que ja estàs quallat, quallat. Ui, que bona vara. Ara sí que l'ha jugat. Ara sí que l'ha jugat. Ara sí. Ara sí. Ara sí. I necessites, quan fas dau, i més contra un Soro, trobar-li l'esquerra, piso paret. Ell compliques moltíssim. Es prepara per a fer la ferida, Pedrito. I està Pedrito Carrilero. Bon dau del Genovés. Soro, li toca sostre. La tenia Plantano. Supera la pilota en el bot a Genovés, que diu que possiblement l'hagi encegat el sol. Sí. Filtra el sol per la muralla de l'esquerra i ja està... Paco el Genovés. Ha vingut el pare i el vuelo de la criatura. Faldau Genovés segon. Soro, i ara és la porteta del vestidor. Sí. Aquí juga una mala passà al Soro, però la porteta està igual per als dos. Sí, i el sol també. Sembla que... que han hagut jugades que han canviat. Per tant, estem a dos. Faldau Genovés. Soro. I torna a la porta i ara roda i se'n va la careta, eh? Canviat el xoc. Vali 30. És normal. En aquesta ocasió per a Genovés. Sí, és que Genovés necessita, igual que passa a l'anterior partida, defendre el seu xoc del dau. Per a després pues, intentar a veure què és el que passa i creure-se'l, no? També, jo crec que Genovés també, no estar 100%, pues, necessita anar calfant, no? I anant a més, no? I calfant i sabràs i... de gran seguretat. Ara castiga Genovés. Soro intenta despellussar-se les pilotes com pot i tanca el joc. El Genovés des del dau arranca els primers aplaudiments del matí, 30 per 40. Ho ha tingut clar Genovés, buscant-li l'esquerra en el penúltim colpeig al Soro. La porta té un compromís, ha jugat Soro forçat en l'esquerra i s'ha preparat el 15. Sembla que de principi va ser domini de xocs de dau. Així també és un trinquet, com acabem de veure en aquesta pilotada, que n'hi ha molt de... el palco és molt gran i ahir n'hi ha molt de 15. El que trobi aquest palco, ahir té molt, molt 15 que fer. Es fa el silenci. Encetem un nou joc. En la pedreta està ferint Ximoltra. Castigant el Soro. Uf, quin dau. Però el Soro ha buscat els peuets. Molt ben fet el dau, pel Soro. Molt ben fet, piso paret. Perfecte. El Soro no marca la diferència per el seu domini de pilota, perquè és un jugador sobretot de força, no? I en canvi està fent pilotes de dau molt ben fetes. 15 per cap, a favor de Soro. I se queda curta Genovés, 30 neta. Estan donant de 15. Falta. Falta. La primera no li compta a ultra en este joc. Està forçant la ferida,
Sempre juga que li peguen mínim dos bots en l'escala quan ferís, i en aquest cas li ha pegat un, el segon serà fora, per davant. Ara sí que ha castigat una miqueta més el Soro, que la juga bé, a veure el rebot. Ai, se li queda. També està molt entonat en el dau. Francesc Soro Juan, alias Soro III. Soro és que quan juga la pilota la juga, com també en un carxot, que no quan la pilota fa rebot, com en aquest cas, no tira cara amunt la pilota, sinó juga, va molt recta i se li sol quedar més. I això és el que li ha passat un poquet a Xino de Sara. Ha ferit Oltra. Juga Genovese, sí que la passa. La torna a passar Genovese, Soro. I 15. Pues ha tret joc net. Sí, ara he tingut sort també el Soro. La pilota s'ha guanyat allà en l'escala. 45 per 30. Els dos últims jocs que he fet al dau Soro, nets. Se'n torna a anar tres jocs per davant. I està a 3 d'arribar a 60. Genovese necessita aquest xoc, dominar-lo, el xoc del dau, és molt important per a ell, per a estar dins de la partida. Anem a veure que Pedrito l'altre dia el xoc que més mos va durar, que era el de 15 minuts, es va acabar en dos tretes d'ell. La fa directa, 15. No ho han marcat en el marcador. Sí, ara. Jo ho havia vist bé. Genovese. Recula Soro. La té passar. Buscant els peus. Genovese a Soro. No ho té encara la xuga el Soro, eh? Increïble, eh? Apreta ara. Pot eixir a colp. Oi, tamborí. No s'ha tingut sort tampoc, eh, Genovese. Però que bé, com ha rectificat el Soro en aquesta pilota que no li bota, eh? 30 neta per al Soro. Juga Genovese. Ja fa prou passant la Soro. Ara sí que la tanca. La tanca més, ara patís més el Soro. Però encara la passa en l'esquerra. La té passar, havia tocat en el sostre. Ara es toca massa paret. Però bueno, va forta. I encara la passa, sobrepassa tot, eh? Està dient-li la pilota a Soro, que és el que va per davant. Genovese. Bona volea. Ara sé que li ha tancat, però bueno, és en barrere, moltes cames. I la passa també. Ara sé que li ha tancat, ara sí. Ara sí. Ara sí. Ara sí, té que dibuixar-la ahí en la distant piso-paret. Però no és fàcil, eh? No és fàcil perquè el Soro la resta amb molta força i la pilota conforme ve, tu domines o no, pots dominar més o menys, no? 15-30. Saps que Antoni de Almassora està molt vinculat a la família Genovese també. No ha volgut perdre's la partida, ha vingut en la colla d'amics des d'Almassora fins a Llíria. Falta que no et comptabilitzi ara, Xavi. Tornarà a ferir Pedrito. No arriesgarà tant ja, Pedrito, la ferida. Des de Genovese, buscant peuets. Fortíssima, eh? I encara la passa. Ha tingut el risc d'anar sense pilota per la muralla lateral. Genovese apretant, buscant l'esquerre. Bon sobaquillo de Soro. Genovese. La palmeta de Soro. Uf. Què hem fet ara? Ara sí. Molt bona pilota de José, que es mereix l'aplaudiment del públic. Molt bé, el Soro està ahí defendent-se i arrapant, eh? Ahí al racó. A dos. El mama és un... Bueno, és una modalitat molt pesada, no? En un trinquet que les medides són igual que quan se juga parelles o trios. I damunt en un trinquet tan gran com este. Està bona. Està molt bona també. I la fa. I es posa en vali 30. Ara ja està somrient Genovese, parlant en Oltra, dient a veure si fem este joc des del dau.
i mos posem a només dos jocs de diferència. Feliz Pedrito. Ben Joà. Contesta el Soro. Es fa abans Genovés. A l'aire Soro. Soro al palquet. Mare meva. A dos. No té número en el Trinquet. No, Soro és que està... Està fi de tot. De pes, de forma, de qualitats. Ha estat molt regular aquest estiu, ha sigut el jugador més destacat de tots els restos. Molt bé, Soro, està també. Anar-se'n avant. Bona palma. Un colpeix defensiu que l'ha fet. Ofensiu. Torna a alçar-la, però el sostre és tan baixet que cau en camp propi. Val per a Soro. Val i 30. Ja dona Rivera de 20. Ui, com bota la pilota. Ai, l'ha fet un estrany a la pilota. Osada, tornem a estar a dos. Va jugar d'esquerre, també. Ahí està el tio de Soro, el marxador de Pelayo. No se'n perd una, sempre que pot. Ui, ara ben sí jugat, Genovés. Però per davant, com la juga, eh? Se la prepara en la dreta Soro. Contesta Genovés. Arma el braç Soro. Mare meva. I l'is com una fona. L'is com una fona. Torna a tindre val el jugador roig, Soro. Ja l'ha passat, eh? La passa també Genovés, a l'aire la canten al Soro. Esa pilota fa estranys. Castiga el Soro, però es defen Genovés, que encara no està mort. A l'escala, caiguda d'escala. De moment no està parat. Ai. Sant Dimoni, esa pilota, i tant. Sí. Tanca el joc el Soro, des del rest. I es posa ja en 50. 50 per 30. Ja pràcticament llepant la victòria. Si no veus, té que intentar fer alguna cosa. El resto és un xoc, el rest complicat per a ell. Mira, tots els trons s'emporta, la pilota, i no protesta. No, ei, veient com no l'havia votat i aquesta pilota la passa, eh? Increïble. També se la passa, és... És un recull. Dels millors colpets d'aquest últim joc. 50 per 30. Estan dient que tanquen la porta d'accés al recinte, la porta del bar. Que acaben de passar o que la tanquen la porta. Ahí està posant ordre Rivera. Anem a esperar que tots ocupen les seues localitats. Encara n'hi ha gent pujant per l'escala. I ferirà Oltra. Bon col del Soro. Genovés que ve la tanca. Ara con la feta. Ara Genovés coneix la pilota de rebot. Piso paret tancant la paret i a la seua dreta, però anava fortíssima, eh? Falta Soro. Juga a la dreta Genovés. De voler a Soro, a l'escala. Diuen que ja estava parat. Sí, està parada, d'ahir suposa que s'encarregarà dalt.
Pues les autoritats que miren la pilota, que estan pendents del fotògraf. Sí. A veure si s'emporten alguna pilotadeta. O el fotògraf se l'emporta. Bolinxó, que bona per al Soro. Rectifica Genovés, li se queda plantat el Soro. Ara pot posar la palma, buscant despeuets. Ara sí, la pica. Genovés, la parada escala i sí que té que assegurar, perquè és un pilotatge de més molt propet. Ara, és com tu comentaves, el sostre és molt baixet i si toques sostre també la pilota se pot quedar. Entonces, tens que ajustar entre el sostre i el palquet, que és molt alt, i passa el que passa, no? Que se'n va per dos fams per baix. No és fàcil. Falta Soro. Genovés la té passar. Puja el 2,5 Soro. Genovés per terra. 30-15 a favor de Soro. Molt centrat tota la partida Soro. Sap que enguany pot ser el seu gran any. Està pali 15. Sí, està fent el down molt ben fet, també. Piso paret. La pilota arriba al rebot ja caiguent. Per molt davant. Mare meva, quin down fa per davant. Increïble, eh? Pues tanca el joc. Sí. Ja està en 55. per 30. Genovés, que l'altre dia estava més recolzat pel públic, jugava en el trinquer de casa. Però avui el trinquer de Llíria, juntament amb el de Pelayo, són els dos més grans. L'exigència era màxima. De totes formes, el Genovés té que fer una lectura positiva. I és que torna a sentir-se jugador i... Sí, sí, sí. La seva recuperació és pràcticament un fet. Està pues molt sí. Lluny de tindre la millor forma, però és normal. En 13 o 14 mesos sols has disputat 3 partides sí, sí, i has patit 2 operacions. Tornar a tindre sensacions de 100% és molt... Té que passar temps, té que passar temps. Ella ho sap, eh? Ho sap, però volia estar en el circuit, es començava a rodar i, bueno, ja suposo que ara pues, és anar així, perquè és com comentava, jo ja té pilotades d'estar ahí, no? Estar per anar creixent. I l'ha passat Soro. I entra Genovés. Genovés que vol traure alguna cosa del repertori que té en el seu manual. Sí, tancar-la, buscar-li l'esquerra. Ahir Soro s'ha ficat contra la paret, però li l'ha tancat molt bé i no ha tingut espai per a poder jugar-la. Que bé tallat corda. Ha pujat el Soro. Anem a veure l'esquerre, de Genovés, bé, tallant corda, buscant peuets. Bon colpets. Soro, ja està ben falcat, Genovés. Està molt ràpid de cames amb el Soro. Sí. Ja l'ha de passar. Uf. Preparant-se el 15, Soro, Genovés. A 500, perdó. Feliz Pedrito. Falta. Esta no li compta. Ara sí que l'assegura Pedrito. Faldau, Genovés, Soro... Bueno. Imparable. Increïble. Tondia Camacho, imparable. Se'n va avant, antes ja ho ha fet, ja. Tira a tancar-li l'an i se n'ha anat avant i ja la xuga a l'aire. I trenca el xoc, eh? Juga Genovés. Fortíssima, ara sí. Ara molt bé, fortíssima, sí. Estem a dos. Castiga Genovés. Es defensa Soro. Puja el dos Genovés.
Botibras per a Soro. Pon la torna, Soro, per davant, eh? Pon la torna, Soro, per davant. La via Sugache no és prou en força, però la pilota cara a Soro a vegades va fortíssima i no... I atenció perquè estem en Bali 30 i l'altre. Es pot endur la partida si fa este 15 el Soro. Juga Genovés. Encara està viva. La palma de Genovés. I això acaba 60 per 30. Al remat ja tenim altre semifinalista. Soro, que estarà al costat de Santi de Finestrat i de Fageca. Només es queda aïllar la incògnita de lo que ocorrerà pròxim dimarts a Sueca. Serà l'enfrontament entre Álvaro i Pujol segon i el Soro, que està presentant les credencials per a ser un clar finalista i per què no un guanyador. Jo l'any passat ja l'ho vaig dir, crec que la pilota tendeu una perquè la partida que va fer contra Álvaro, 60 per 55, sí, en dos vegades val per haver guanyat la partida. Pot ser l'any del Soro. Algo més, Predi? No res, la veritat que el Soro està, el que acaba de dir, al 100%. Genovés també ja ho va dir al principi del campionat, ell volia jugar aquest campionat per a fer el seu rodatge i anar creixent, i bueno, i així és com ha passat. No, la partida de Genovés, jo penso que hauria tingut més possibilitats i més opcions, però el trinquet este és un trinquet molt gran, el Soro no té número, té la pilota de cap a cap amb molta facilitat i bueno, jo crec que ha donat la partida al que era. Pues molt bé, anem a posar un punt i seguit i ràpidament tornarem amb tots vostès des del trinquet de Llíria per a donar-los la partida de festes, 7è trofeu, Ciutat de Llíria.